Venim aquí a presentar 3 projectes diferents. Tenim un altre projecte que és fer una diagnosi ecològica del riu Francolí, que això és més ja per enginyeria, i en aquest projecte el que volem és que ens ajudin una miqueta a, sobretot, el tema d'analitzar l'aigua. I clar, no tenim els recursos nosaltres com a entitat com per analitzar aquesta aigua. Direcció i direcció d'empreses, la gent de màrqueting i tal, de publicitat, que ens ajudi a crear alguna línia estratègica com per donar a conèixer y difondre una miqueta tot el tema de la Escuela de Natura. Somos una ONG internacional que hace proyectos de educación en varios países del sur, de África y de Asia principalmente. Empezamos en Sierra Leona, que es uno de los países más pobres del mundo y muchos niños no tienen acceso a la educación y a la escuela, entonces tenemos el proyecto de aquí a 2021 construir 1000 escuelas. Por ejemplo, tenemos un proyecto que es de trabajar en los campos de refugiados, donde construimos escuelas temporales. El nostre servei promou l'envelliment actiu fent diferents tipus d'activitats a les 14 llars de gent gran que hi ha a tota la ciutat. Els projectes que avui presentem són projectes que també volen treballar l'envelliment actiu. Són projectes que estan pensats per treballar el tema de la solitud directament. És un que es diu Dinem en companyia, que fa molts anys que estem treballant perquè a d'altres ciutats funciona molt bé, que el que es fa és oferir un espai de relació a les persones que són molt grans. Nosaltres ens adaptarem molt a la motivació que tinguin les persones que vinguin. Com no veníem amb res de mirar, com anem a veure què ens ofereixen i molt contentes. De fet, tenim 5 propostes que ens agraden bastant. Abans de venir vam mirar una mica lo que son los proyectos que nos oferían. Yo la verdad es que no, y he venido precisamente por eso, porque quería tener algún camino por el que tirar o alguna idea. Ens han obert bastant les portes, en plan de... Aquest és el títol, però també podem canviar el treball. Y més que res hem anat directament a preguntar. Hemos cogido información y hemos dado nuestro nombre y número porque hay propuestas súper interesantes. El espacio ha sido un poco reducido y ha sido un poco caos por el hecho de mucho ruido y no entender bien o que no haya suficiente comunicación.